Aquest dijous 10 de setembre al matí, l'advocat Andreu Bandeneide va fer un fil de Twitter explicant la situació que estan vivint a la presó Oriol Junqueras i Raül Romeva, condemnats a 13 anys de presó per haver organitzat el referèndum de l'1 d'octubre. Creiem que tothom ha de saber el que està passant. Crec que és just que traslladi com a dada d'interès públic quines són les condicions en les que compleixen la pena els meus clients, Oriol Junqueras i Raül Romeva, després de la decisió del Tribunal Suprem de retirar-los qualsevol sortida de la presó en el marc de la pandèmia. Més enllà de que portin quasi bé 3 anys presos, més de 1.000 dies, i hagin estat en 3 presons diferents, s'hagin sotmès a judici en situació de presó i se'ls hagi vulnerat la immunitat, segons el Tribunal de Justícia Europeu, les condicions concretes en les que compleixen condemna són aberrants. Fa més de 40 dies que cap d'ells pot tocar a cap dels seus familiars, ni dona ni fills, i parlen 40 minuts setmanals a través del vidre, 24 hores tancats al mòdul sense activitats. Això és pitjor que el que suporta qualsevol pres en circumstàncies normals, inclosos els casos de terrorisme. No tenen cap tipus de sortida ni permís, cap ni un, per decisió d'un Tribunal Suprem que no tenia competència per a restringir les sortides, i no el tindran segurament fins l'any 2021. Aquest cop no ha estat el sistema penitenciari, que els havia atorgat un règim amb sortides, sinó un Tribunal Suprem que ha ordenat, en un context d'emergència sanitària, que la pena es compleixi en aquestes brutals condicions sense cap tipus de pietat. El Tribunal Suprem no ha actuat respecte de tots els presos, ha actuat exclusivament respecte dels presos polítics. L'únic que podem fer nosaltres és defensar-los fins al final i, sobretot, recordar-los cada dia perquè aquest tràngol el passin sabent-se acompanyats.